Molt bon Nadal a tots. Un any més tinc l'oportunitat de dirigir-me a les vostres llars en aquest dia de la festa important del naixement de Jesús. Un dia que ens aplega a les famílies, ens aplega pels amics, que ens fa obrir les llars, que ens fa fer una taula gran i com a mínim recordem aquelles taules grans, potser d'altres temps, avui les coses han canviat, però volem ser taula gran, taula on tots hi siguin convidats. Jo també m'hi convido, gràcies per fer-m'hi entrar, per desitjar-vos un bon Nadal a tots, per dir-vos que prego per tots, que us tinc presents en la nostra pregària de la catedral i són tots els diocesans i molt especialment els més propers a la Seu d'Urgell. Dir-vos bon Nadal és dir-nos moltes coses, és dir-nos que ens estimem i sobretot que ens volem estimar més i millor. És dir-vos que no volem oblidar ningú, ni aquells amb els que potser hem tingut alguna rebregada durant l'any, algun problema, alguna dificultat, però que ens volem perdonar i recomençar de nou. Dir-nos bon Nadal és també obrir l'horitzó, obrir-nos a tantes persones del món que a través dels mitjans de comunicació veiem que passen molts i molts problemes. De guerres, només cal pensar en el Pròxim Orient, molt especialment en Síria i els refugiats. Tot aquest any 2016 han sigut ells molt protagonistes del dolor de la humanitat, però tants altres llocs, poc coneguts potser, i més oblidats, fins i tot molt propers a nosaltres, persones soles, persones que no tenen el suficient per viure, persones que estan en problemes familiars o de malaltia. També doncs la nostra taula de Nadal, la nostra casa, s'obre a tots ells. I jo amb vosaltres els diem que els estimem, que volem treballar per ells. Bon Nadal és també ser solidari amb tots els que pateixen. I encara, bon Nadal és també estar oberts al que vindrà. El Nadal ens porta l'any nou també. Jo us el desitjo ben gran, ben ferm, ben ple de benediccions de part de Déu, ben ple d'històries noves, de renovar-nos. Any nou, vida nova, ens direm d'aquí uns dies. Doncs que sigui veritat, que pugui ser una oportunitat per recomençar de nou, per estimar-nos encara més i encara millor. A tots, doncs, el bisbe us desitja un bon Nadal, unes bones festes d'any nou i d'Epifania.